en primer lloc, donar-vos la benvinguda a aquest acte. Saludo els representants, els participants a l'acte, la senyora Sílvia Garcia, regidora de Drets Civils, en Jordi Font Agulló, que és el director del Memorial Democràtic, en Juan Ignacio Valdivieso, l'Eduard Fornés Gili, la Pilar Ramon i en Dionisio Jiménez. Avui som aquí per homenatjar i recordar tots els veïns i veïnes del barri de Can Uriach, de Can Deu, Sant Julià, la Plana del Pintor, Can Puiggener, el Torrent del Capellà, sobretot aquests barris, no només aquests, que van participar a la lluita antifranquista i en la recuperació de la democràcia a Sabadell. I ho fem mitjançant la senyalització d'un nou espai de memòria del Memorial Democràtic de Catalunya, el barri i l'església de Can Uriach. A banda de la presència de representants de les nostres institucions, ho fem, com dic, acompanyat d'alguns dels seus testimonis. En Juan Ignacio Valdivieso, vinculat a Comissions Obreres, testimoni directe de la detenció de 19 sabadellencs pel TOP arran de la manifestació de l'1 de maig de 1967, l'Eduard Fornés Gili, que aquí el tenim, que fou capellà, que va patir, entre altres, la repressió física i la presó per les seves accions de suport a la manifestació esmentada de l'1 de maig del 67, la Pilar Ramon Caelles, Pilar Ramon Caelles, assistent social. La seva activitat va ser primordial en aquests barris, aleshores tan deficitaris, des de tots els punts de vista. Sí? D'acord. Deia aquests barris tan deficitaris en infraestructures bàsiques, en entorn urbà, treball, etc. De fet, en aquests barris, en totes les lluites, el paper de les dones va ser rellevant i compromès. Aquest acte també ha de servir per dignificar la memòria dels 134 sabadellencs que van ser processats pel Tribunal de Orden Público, conegut com el TOP, principalment entre els anys 68 i 74. Van ser acusats pels delictes de reunió o manifestació, associació il·lícita, propaganda il·legal, i van patir les dures conseqüències de la repressió, detencions, sancions, lesions i fins i tot l'exili. De tota aquesta lluita, com diem, en van ser testimonis especials l'Església del Sagrat Cor i la revista Can Uriach. Aquest monòlit l'ubiquem expressament en un espai simbòlic que recorda un dels fets més significatius de l'època, la batalla de Sant Bernat, l'1 de maig de 1967, reprimida brutalment per la policia armada. Aquest senyal es posa en un lloc que simbolitza molt bé el que en Xavier Domènech, l'historiador, titulava en el seu llibre Quan el carrer va deixar de ser seu, un lloc on van confluir el moviment obrer, la societat civil, la lluita veïnal i l'oposició antifranquista, i que va permetre obrir les portes al canvi polític enderrocant la dictadura. Aquest espai és el 12è que incorporem a la xarxa d'espais de memòria del Memorial Democràtic. En total n'hi ha senyalitzats 3 de la Segona República, 3 de la Guerra Civil, 1 del franquisme, 2 de la repressió franquista i 3 de la lluita antifranquista i la recuperació democràtica. L'extensió de la xarxa d'espais de memòria, la col·locació exhaustiva de les anomenades Stolpersteine, que recorden i restitueixen la figura de les víctimes de l'Holocaust, i altres línies que tenim endegades en el marc del programa de memòria democràtica, ens han convertit en un referent. Aquest aspecte de recuperació de la memòria democràtica. Tot això no hauria estat possible sense l'acompanyament de la taula d'entitats de memòria històrica i el suport del Memorial Democràtic. Per tant, moltes gràcies a tothom. A continuació, dono la paraula al senyor Jordi Font, director del Memorial Democràtic
i després intervindran els testimonis per l'ordre en què els he esmentat. Juan Ignacio Valdivieso, Eduard Fornés, Pilar Ramon i Dionisio Jiménez. Jordi Font. Bé, bona tarda. No sé si se sent bé, més o menys. No? Sí, ara sí. Bé, regidora, director de l'arxiu del museu, testimonis i protagonistes d'aquesta història. Per la meva banda portava un text, però com hi ha moltes dificultats per parlar, doncs segurament prefereixo improvisar una mica. Ja s'hi ha referit abans al director del museu. Des de fa uns anys, aproximadament gairebé 17-18 anys, es va crear el Memorial Democràtic amb una llei el 2007, octubre de 2007, i a partir d'aquí el que es va fer és crear la xarxa d'espais de memòria democràtica de Catalunya. Aquesta xarxa conté diversos àmbits temàtics i un d'ells, amb el qual estem més interessats darrerament a reforçar i d'alguna manera donar-li més rellevància i més importància, és justament aquests espais que posen en valor els anys aquests del tardofranquisme, és a dir, aquests anys de lluites i d'oposició al franquisme, a la dictadura, en uns anys duríssims, com en el cas de les històries que es recullen aquí en el barri de Can Uriach i que també s'expliquen en aquesta senyalització. En el text que portava citava el filòsof judeo-alemany Walter Benjamin. En un dels seus textos més cèlebres, ell deia: és una tasca més difícil honorar la memòria dels éssers anònims que no la de les persones cèlebres. La construcció històrica s'ha de consagrar a la memòria dels que no tenen nom. I em penso que això és una frase que té tot el sentit aquí, en aquest barri, en aquest barri popular, aquest barri creat en els anys de l'arribada de molta gent immigrada d'altres zones de l'Estat. Però evidentment aquestes persones tenen nom i per això d'alguna manera avui els homenatgem i posem en valor les seves trajectòries i sobretot la seva lluita política per una vida digna i també i sobretot per aconseguir les llibertats individuals i col·lectives que no gaudien en aquells anys de la dictadura franquista. Bé, he començat aquesta intervenció evocant aquesta cèlebre cita de Walter Benjamin i crec que es correspon perquè la tasca, la feina, aquesta memorialització i patrimonialització del nostre passat recent, amb aquesta tasca fent visible la història d'aquells que sovint, com he dit abans, no tenen nom o que van quedar relegats a la segona o tercera fila de la història. I per tant estem fent una tasca importantíssima, una tasca àrdua i que no podem deixar de fer. Per nosaltres és importantíssim crear justament aquests contextos propicis per tal que tothom tingui dret a la memòria i el dret a conèixer els fonaments històrics del nostre passat immediat. I una de les vies justament és aquesta, la xarxa d'espais de memòria democràtica. Abans el director del museu deia que a Sabadell ja hi ha 12 espais com aquest, a més de les llambordes Stop Steiner dedicades a les persones deportades. En el conjunt de Catalunya ja són més de 200 aquestes iniciatives i per tant penso que cada vegada més és més rellevant continuar recolzant aquest tipus de projectes. Per tant, aquesta memòria, que d'alguna manera avui estem posant en valor, no només ha de servir per recordar allò que va passar, sinó també per anticipar allò negatiu que amenaça la democràcia avui, en el present. En definitiva, aquests plafons a la xarxa d'espais de memòria democràtica s'erigeixen, penso, com una via d'entrada al coneixement històric d'una època que va estar marcada, com he dit abans, per les injustícies, per la violència, el silenci, l'ocultació, la marginació i al cap i la fi la manipulació política també dels fets que havien ocorregut. I per tant aquest és un dels millors baluards per a la democràcia, per enfortir la nostra democràcia en el present. I per tant només em queda felicitar
vegada més a les iniciatives del museu i de l'arxiu i evidentment a l'Ajuntament de Sabadell, perquè és, com s'ha dit abans, un exemple a Catalunya pel que fa a la recuperació de la memòria democràtica. I també aprofito per fer una salutació que no sé si he fet al principi, començant de manera accidentada, a totes les veïnes i veïns que avui ens acompanyeu en aquest acte. Moltes gràcies. Este sitio es un sitio muy especial. Por aquí han confluido la inmensa mayoría de las luchas por las libertades, por los derechos, contra la represión y por las reivindicaciones del pueblo trabajador y de los trabajadores en general. Es muy especial. Es muy especial. Acércate más al micro, por favor. Sí. Es muy especial porque aquí han confluido la huelga general, la huelga del metal, la huelga de la construcción, dos huelgas, una con 29 días, que al final se rompió el tope salarial impuesto por el gobierno de entonces, que era el de Arias Navarro, la huelga del textil, una huelga en el textil que no es muy habitual aquí, en el vertical sí que era habitual y en las empresas sí que era habitual, pero aquí no, porque había una tendencia de un sector que trabajaba dentro del sindicato vertical, que quería trabajar solo dentro del sindicato vertical, que al final confluyeron en la huelga general, estuvieron. Pero bueno, tiene sus peculiaridades, ¿no? ¿Vale? Y luego, la principal, que yo creo que es el motivo principal, en principio, la huelga del 1 de mayo, no, el 1 de mayo de 1966. Fue una asamblea que se hizo en Candeu, una asamblea convocada por comisiones, más todo lo que iba con comisiones y toda la pluralidad y toda la diversidad y todos los referentes, pero fue convocada en Candeu, ¿vale? Y bueno, pues fue una asamblea inmensa, de 300, 400, 500. La policía habla de unos 400. Nosotros decimos que había más, que bajó por aquí, por la avenida Matadepera, porque el objetivo era llegar aquí y protestar por el tema de la Gran Vía, porque el tema de la Gran Vía fue motivo de protesta ciudadana y de no estar de acuerdo con el planteamiento. Y por aquí, por la Gran Vía, por la Gran Vía hubo, por aquí por la Gran Vía había, como estaba en obras, pues estaba lleno de piedras, ¿no? ¿Verdad? Entonces hubo un choque fortísimo, muy fuerte y muy potente, que cayeron 19 personas, 19, entre ellos tres compañeros, tres sacerdotes, de los solidarios, de los luchadores, y luego cinco de los 19, 5 que le abrieron un consejo de guerra. Le abrieron un consejo de guerra que a la cabeza estaba el marín que le dieron, pero que le dieron potente y fuerte. Estuvo el marín. Pues estuvo el marín, ahí a la cabeza estuvo, que le metieron 3 años y medio. ¿Vale? Bueno, pues este es el principio, digamos, ¿no? El enfoque. Es un espacio potente, fuerte, que va a ser recordado durante tiempo y años, porque era la expresión también de la lucha democrática, de la lucha por las libertades y de la lucha por la democracia y de la lucha por los derechos. Porque la gente cuando se manifestaba y había huelga es porque reivindicaba, ¿no? Derechos. E incluso el tema también vale para el Tribunal de Orden Público. Igual, detrás de cada expediente del Tribunal de Orden Público hay una historia, hay una lucha, hay un pulso, digamos, contra la represión y por los derechos. Entonces, yo quería hacer un recorrido, pero vosotros
me lo decís cuando he llegado al final. Sí. Quería llegar, fueron 150 expedientes de Tribunal de Orden Público, que significaron 50 sentencias, 150 personas afectadas, y aquí no hemos incluido, y hay que incluir todos los que pasaron por la comisaría, que no lo sabemos con exactitud, porque tenemos una apreciación. Los que pasaron por la comisaría no le abrieron expediente del Tribunal de Orden Público, pero estuvieron en la lucha, y estuvieron en la batalla, y estuvieron en las calles, ¿vale? Igual, solo que se salvaron de ser imputados por la policía, por la Brigada Político-Social y el TOP, ¿vale? Y entonces no entraron en la cárcel, no fueron, digamos, juzgados, pero que hay que tenerlo en cuenta porque estuvieron en la... micro! ¡Cógelo! ¡Que no se oye! Bueno, pues eso es así. Fueron 150, 130 hombres y 20 mujeres, que yo pido desde aquí un apoyo, porque ir a la huelga, ¿vale?, en aquellos tiempos, y las mujeres era significativa, era potente y era fuerte, y muy difícil. Las edades, y voy a acabar aquí, las edades son significativas, porque a veces se dice lo de la juventud. El 50% de los jóvenes estaban por debajo de los 25 años. Eso de que no se movía la gente, los jóvenes, claro que se movían. Claro que se movían, y se movieron, y fueron el 25% de todas las sentencias que se produjeron. La procedencia, y tiene que ver también con la composición de los barrios y de la inmigración. La procedencia pues eran un 67% procedentes de fuera. Y lo traigo aquí y lo pongo para dar una opinión, y es de que en aquel momento hay una persona significada de la izquierda catalana y en general, que es el Gregorio López Raimundo, que frente a los problemas de la inmigración dijo, no, aquí son catalanes todos los que viven y trabajan, todos. Y ese fondo, y ese tronco, y esa filosofía vale hoy también, de que son catalanes todos los que viven y trabajan, desde la diversidad y desde la pluralidad, pero todos. Bueno, pues acabo. Acabo con lo que he hablado antes del Consejo de Guerra de Burgos. Acabo con ello, porque fueron, bueno, ya lo he explicado, fueron 5 que sufrieron y que penaron. Y no solamente está el Marín, sino hay 6 más del Marín. Y acabo, una llamada. La situación, evidentemente, no abona, ¿vale?, el proseguir en la lucha democrática, en la lucha por las libertades, por la democracia, y por la protección y por los derechos. No va por aquí. Hay que levantar, hay que levantar la voz, y hay que mantener la posición, porque no se va a aceptar. Esto que ahora se habla mucho de los bulos y de las mentiras, deciros que en la época del vertical, lo digo a efecto informativo, en la época del vertical, los sectores más reaccionarios, ¿vale?, que entonces se utilizaba lo del tercio y metían a la gente en todos los poderes. El tercio, la cuota, ¿vale?, de
un sector muy de derecha y muy reaccionario, le metieron 1/3 en todas las instituciones, incluyendo también en la policía, por arriba. Y eso, pues, significa lo que significa, ¿vale? Pues una batalla que vamos a seguir dando y que no nos van a parar. No lo vamos a aceptar. O sea que no pasarán. Té la paraula el senyor Eduard Fornés. M'heu demanat que recordi algunes de les vivències personals dels anys que vaig passar aquí a Can Uriac. Tot i que ja han passat més de 50 anys, hi ha fets que marquen una vida. Aquells anys, Can Uriac tenia una vida associativa i alhora reivindicativa molt potent davant les mancances i els problemes que afectaven la vida de les persones. El contacte diari amb la gent i el compartir els problemes ens va portar a enfrontar-nos i trencar amb els poders administratius. El compartir els problemes ens va portar a trencar amb els poders administratius que tenien el suport d'una església jeràrquica. El simple fet de manifestar el desig d'una més gran justícia o de voler treballar per millorar les condicions i la qualitat de vida o fer disminuir les desigualtats socials existents s'interpretava com una denúncia o una acusació contra el règim. Un exemple ben clar va ser quan es van fer unes beques per ajudar a pagar els menjadors a les escolars dels que tenien els pares a l'atur. El que per nosaltres era una acció solidària es va considerar una denúncia i, per tant, una acció subversiva. Vam iniciar la revista de Can Uriac, que va trobar de seguida un ampli suport denunciant totes les situacions injustes que es vivien. I al parlar de la revista, em m'heu de permetre que tingui un record molt viu i molt sincer d'en Joan Gómez, que amb el seu entusiasme va crear una forta amistat fins que un malaurat accident ens va deixar. Tot i que per mi és un risc ara recordar algunes de les moltes persones en què vam treballar junts, ja que alguns ja ens han deixat i d'altres no la recordaré perquè han passat molts anys, almenys voldria deixar constància d'alguns noms que van fer possible aquella lluita. Entre altres, en Carles Ortiz, en Josep Bravo, en Joaquim Clusa, la Carme Crous, Montserrat Obradors, Pilar Ramon, Miquel Díaz, estan aquí, que és el Pilar Ramon, l'he vist, el Miquel Díaz també, Fausto Calvo, el Josep Orriols, la Carme Agustí, que era la directora de l'escola Kennedy, el Manuel Calzado, que està aquí, Víctor López, Josep Maria Brunet, Manuel Márquez, Antoni Peinado, Ramon Guerrero, Pilar Guerrero, Simon Saura, Ramon Ruaix, Carme Valls, etc. No, em sap greu perquè me n'hauré deixat molts, però és que eren més... Va haver-hi molta gent que es va implicar en aquesta lluita. Vaig venir a Can Uriac la tardor del 1964. Tots coneixeu els fets del 1 de maig del 1967 que van marcar un abans i un després a les nostres vides. Com sabeu, es va organitzar una trobada al Bosc de Can Déu en la que, entre altres coses, els tres capellans, Josep Maria Garrido, l'Andreu Vila i jo mateix, vam llegir un manifest escrit per un grup de capellans compromesos amb el moviment obrer. De tornada al barri, els grisos ens esperaven al pas a nivell, que aleshores separava Can Uriac de Sabadell. En l'enfrontament que es va produir, alguns van poder entrar a l'església i alguns van sortir per darrere, fins que va ser rodejada per la policia tota la nit,
amb gossos, reflectors, metralletes. L'endemà, amb permís escrit del bisbe Marcelo González en contra del que deia el concordat amb el Vaticà, la policia va entrar a l'església i ens va detenir a tots, ens va portar amb 2 autocars cap a la comissaria. No m'allargo més, ja coneixeu la història. Vam ser jutjats a porta tancada en el Tribunal d'Ordre Públic, 13 homes, una noia, la Carmen Vázquez, i els 3 capellans. Vam ser jutjats el darrer dia de l'estat d'excepció al març del 1968. Hi va haver-hi diferents condemnes i diferents temps de presó. Els 3 capellans vam anar a la presó concordatària de Zamora, una presó que havien acordat la Conferència Episcopal Espanyola per capellans. Allà vam estar amb molts capellans bascos que van ser processats en el procés de Burgos. I també tinc un record per ells. Ara fa uns anys s'ha fet una pel·lícula sobre la càrcel de les Cures, on explicaven també com alguns dels companys se'ls demanava pena de mort. I haig de dir que gràcies a la intervenció de Pau VI, que era un sant pare, que era molt antifranquista, es va poder fer el procés de Burgos a porta oberta i els condemnats a mort van ser indultats. Gràcies per la vostra atenció. Pilar Ramon, sisplau. No, només us volia dir que em fa molta il·lusió trobar-me amb tanta gent d'aquella època, que a pesar que van ser moments difícils, doncs guardo molt bon record i molta amistat amb molta gent. Vaig venir aquí per treballar d'assistent social, però al final és el meu barri també, el de Can Uriac. Em demanen que parli una mica de la feina de les assistents socials. Jo el que recordo és que aquells anys, als anys 60, hi havia molta migració, venia gent amb ganes de treballar, però no hi havia vivenda, i les necessitats bàsiques del barri tampoc estaven cobertes. Llavors, per l'altre costat, hi havia la gent de Sabadell, des d'associacions catòliques i qui fos, van intentar atensar-se als barris. Llavors, una manera eren les assistents socials. Llavors, les assistents socials, en aquella època, seguíem una tendència de l'escola italiana, del Marco Marconi, que dèiem que no s'havia de tractar casos concrets, sinó junt amb la comunitat, canviar la situació. I amb aquestes idees vam venir aquí. Llavors, concretarem el treball d'aquí a Can Uriac. Quan vaig venir aquí, doncs estava al carrer Urgell, després vam muntar, vaig treballar amb els de la cooperativa de vivendes, primer treballant a la Ronda Collsalarca, després aquí al Sant Bernat. Llavors, primer al Sant Bernat el van donar amb 3 cooperatives, la de Unitat Mèdica i la de Torre Romeu. Però després, a l'hora de signar, és difícil les 3 i la de Can Uriac s'ho ha quedat. Després també vaig col·laborar amb l'Associació de Veïns, amb la revista, i després veiem que era molt important de cara a la gent jove. I vam fer els centres culturals allí, a la Ronda Collsalarca i a la Plana del Pintor. Llavors allà la gent es trobava, hi havia qui tocava la guitarra, fèiem la castanyada, fèiem sortides, havíem anat a la platja, es feien xerrades. Penso que va ser un moment de retrobar-se amb molta gent jove i jo en tinc un bon record. Després també es va col·laborar amb el de posar les injeccions, aquell de reposar les injeccions d'aquí a Can Uriac i a la Planada. Després que més volien, no sé, que venien gent de fora del barri, gent jove amb ganes de treballar, estaven coordinats amb ells. Jo recordo molta gent que hi havia l'Eduard Fornés, la Carme Agustí, el doctor de Huser, a les escoles. Es vam enllaçar amb tota la gent que tenia ganes de treballar a nivell del barri, a nivell del que fos, perquè les necessitats eren moltes. Encara no, molts de vosaltres recordareu al carrer Gironès, aquell fang vermell que es ficava les sabates i que no hi havia manera que els traguessis. Jo no sé què explicar, més o menys és que Can Uriac també és el meu barri i que m'hi sento un d'aquí amb vosaltres. Dionisio Jiménez. Bueno, a nosotros nos han fallado siempre los micrófonos. Siempre. Habrá que investigar. ¿Por qué? Habrá que investigar. Porque
Hombre, es injusto que algunos amigos y amigas de aquí tengan que esforzarse muchísimo y algunos incluso irse, ¿no? Habrá que investigar por qué siempre nos fallan los altavoces. Bien, habrá que hacerlo seriamente. Habrá que hacer seriamente también otra cosa, ¿no? Nos han fallado los altavoces, pero hemos tenido voz. Y la vamos a seguir manteniendo todo el tiempo que sea necesario para que nos escuchen. Porque lo nuestro no es el punto final, es un paso más en la lucha que empecemos hace mucho tiempo y que tienen que continuar nuestros amigos, nuestras amigas, nuestra familia, nuestros hijos, nuestros nietos. Es decir, no es un paréntesis. Porque la lucha es, vamos a decirlo así, el paraíso donde siempre se vuelve. Porque nos trae un montón, no de recuerdos, sino de vivencias, de estímulos, de cariño, de compañerismo, de empatía y de un montón de cosas más. Y si en aquellos años duros que nosotros todos aquí, seguro o casi todos, hemos compartido y hemos sido individualmente protagonistas, en los barrios obreros, en la federación de entonces de asociaciones de vecinos, cada barrio era un foco de lucha, no solamente reivindicativa, sino solidaria contra otros pueblos y también contra los crímenes que entonces ocurrían a cada momento. La lucha era no solo una cuestión vecinal, era más allá. No solo queríamos que acabara la dictadura, sino que luchábamos por la defensa y la dignidad de las personas. Y aquí estamos. Y yo, ¿qué os voy a decir? Si sois cada uno de vosotros, sois una historia en sí mismo. Cada uno de vosotros. Ahora, cuando escuchaba a Valdivieso, pensé, hostia, tiene que escribir esto. No, tiene que escribirlo. Pero es que tenéis que escribirlo y dejar constancia, todo, de lo que habéis hecho. Para que la gente lo sepa. Para que la gente lo sepa. Yo recuerdo que Canoriac era, si los barrios eran un foco de agitación, a través de, sobre todo, de la Federación de Asociaciones de Vecinos, pero también de los partidos políticos que entonces existían, Canoriac era el foco principal. Ahora recordaba con Valdivieso la manifestación de 1967, que salió de allí, de la plaza donde antes estaban los autobuses, y al llegar aquí, el padre de Celestino Sánchez cogió una branca de plátano y empezó a pegarle a la policía porque la policía estaba pegando a la gente. Fue a la cárcel. Pero ahora también, yo recuerdo, ¿no? Y, en fin, a cada paso aquí, en Canoriac, es una historia. Yo recuerdo cuando la huelga del metal, que había una asamblea en la iglesia, yo me subí al bloque que hay enfrente mismo de la iglesia con un teleobjetivo, llegó la policía y me detuvo. Me llevaron a la comisaría, me quitaron la cámara, no sé qué, tal, es decir, pero así podíamos contar un montón de historias que deberíamos de recoger para hacer una pedagogía de lo que es la lucha y lo que fue la solidaridad en nuestro tiempo. Yo estoy muy contento de estar aquí con vosotros, de abrazar a los amigos y amigas de aquella época. Algunos me ha costado reconocer, supongo que también a ellos les ha pasado lo mismo, pero con sombrero, con gorras o sin sombrero, aquí estamos para dar testimonio no solamente de lo que fuimos, sino también de lo que han sido muchas personas que ya no están con nosotros y que ya no están lamentablemente, y que todos estamos y que todos tenemos en el recuerdo. Yo recuerdo que la revista de Canoriac que estaba detrás, bueno, la recuerdo, y tanto, estaba detrás de la iglesia, en la calle que sube hacia arriba, no me acuerdo el nombre ahora. Gironés, sí, la calle Gironés. Nosotros compartíamos una redacción que era como una jaula. Era, la asociación de vecinos nos había dejado
un cuartelito, y en ese cuartelito era de 1,5 metros por 1,5 metros aproximadamente. Era chiquitajo. A la entrada había un fichero y la ventana por la que nos asomábamos de vez en cuando por si había, como se dice, conflicto con algo, mirábamos a ver porque siempre teníamos el problema de que nos iban a detener. Cada número era una detención o cada número era un paseo por la comisaría o era un paseo por los juzgados. Era terrible entonces informar. Y sin embargo, allí había gente pues tan inolvidable como la Remei Bona, que fue la que me llevó a mí a la revista de Canoriac, un recuerdo y un cariño hacia esta mujer, Remei, la que fue la mujer del alcalde, ya lo sabéis vosotros. Estaba el Brunet, bueno, pues nos veíamos 5 o 6, pero a veces éramos 15, no cabíamos, pero no había ni mesa, pero sin embargo hacíamos todo lo posible por sacar la única publicación que hacía, que contrarrestaba al menos la influencia del Diario de Sabadell. La revista de Canoriac, mantenerla fue una heroicidad, un acto de personas que, bueno, que lo dábamos todo a cambio de la satisfacción de poder decir lo que había que decir. Yo recuerdo en ese trayecto los curas obreros, porque los capellanes, los curas obreros de la época merecerían muy bien no solamente un recuerdo, sino el mayor de los grandes homenajes que se pueden hacer. Eran personas comprometidas en su tiempo y que además tuvieron la valentía de apoyarnos y de ayudarnos en todo, aparte de su propio protagonismo. Y en fin, ¿qué os voy a decir? Sino que estoy contentísimo de que estéis aquí. Yo no me quiero enrollar, tendría muchas cosas que decir, evidentemente, pero igual lo haremos otro día. Muchas gracias. Molt bona tarda a tots i a totes. Agrair en primer lloc al director del Memorial per acompanyar-nos avui. Saludar també, evidentment, els tècnics del museu, al regidor que també ens acompanya, a totes les entitats que formen part de la taula de memòria democràtica y evidentment a tots els veïns i veïnes. Me hace muy feliz estar aquí realmente porque Canoriac, como ha comentado Pilar, yo también es un barrio que me quiero mucho porque es en el barrio en el que me he criado, es en el barrio en el que vive prácticamente toda mi familia y es el barrio en el que hago vida. Y realmente me hace muy feliz estar aquí. Y me hace muy feliz porque sé de primera mano cómo es la gente del barrio de Canoriac. Sé que es gente luchadora, gente que reivindica sus derechos y gente obrera y que por lo tanto me hace muy feliz hoy llevar a cabo aquesta senyalització d'un nou espai. A Sabadell actualment tenim 12 espais de memòria democràtica. Això significa que a l'Ajuntament ens encanti portar a terme diferents actes. Sí, evidentment, és una aposta que fem, però no és només per això. És perquè Sabadell, sobretot als anys 70, va ser una ciutat referent. Va ser una ciutat que va estar en el punt de mira i que va ser una ciutat que va ser molt rellevant perquè lluitava per als drets i per als valors democràtics. I per tant, a mi m'agraden molt els actes d'avui on posem nom, posem cara i posem veu a les persones, als protagonistes, a les persones que gràcies a todos y cada uno de vosotros en una parte o en otra, ja no només la Pilar, el Juan Ignacio, per exemple també aquí tenim a la Paqui, que d'una manera també va lluitar, el Pep, el Brunet, por aquí escuchaba también Andrés, todas aquellas personas que de una manera u otra lucharon por los derechos democráticos que muchas otras generaciones como la mía podemos tener. Entonces quiero agradecer a todos y a cada uno de vosotras porque gracias a vosotros podemos disfrutar de muchos derechos y de muchas libertades. Yo no me quiero alargar porque sé que hace frío, que encima el micrófono no nos ha acompañado. Aunque algunas personas no quieran hablar de memoria democrática, porque eso es verdad lo que ha dicho Dionisio, hay mucha gente y muchos partidos que no les gusta que hablemos de memoria democrática. Yo también os digo que desde el Ayuntamiento de Sabadell, les guste más a unos o no les guste, nosotros vamos a seguir hablando de memoria democrática porque es un derecho y es un deber que tenemos como sociedad y que tenemos como ciudad. Yo únicamente quiero acabar con una reflexión.
Cuesta muchísimo conseguir derechos, cuesta muchísimo y cuesta muy poco perderlos. Por lo tanto, a continuar lluitant tots i totes. Moltíssimes gràcies.